I ara anem a descobrir la classificació del nostre gran campionat. En primer lloc, Lluís. Segon que ha quedat, Paco. Oh! No saps què passa, Paco? Tercer ha sigut Felip, vine aquí. Gent! I últim, lo gran Marceló. Jo. Gira que no veig res, que estàs... Va, tira. Ara. Mira-lo, Lluís, t'ha comanat cascat avui, eh? Pren, Lluís, ara.